Hola, soc Laura Ruiz Ferreres, soc clarinetista, soc músic, soc d'Amposta i esta és la ciutat on visc i treballo, Frankfurt am Main, a Alemanya. Bones, soc Marc Brunet, de la Ràpita, soc un rapitenc a Anglaterra. Això és el rapitenc que us ensenyaré i és un raconet del Delta i de la Ràpita Frum, a Somerset, a Anglaterra. Hola, soc Carlos Vicent Monllaó, de Tortosa, i benvinguts a Jovic. Hola, soc Coral Ricote, tortosina d'adopció, i avui estem a la Reserva Natural de Wetrefjell, a Göteborg, que és Göteborg en suec. Hola, soc Cristina Porres Mormeneo, d'Amposta, benvinguts a Hongria. Hola, soc Emili, de Tortosa, benvinguts a Chester. Hola, soc el Moisès i soc de Vinallop, a les Terres de l'Ebre, i treballo com a muntador professional de Legos, no és broma, treballo a Volvo, i bueno, benvinguts a Göteborg, benvinguts a Suècia. Hola, el meu nom és Gemma Monclús Arassa, soc de Tortosa i benvinguts a Keur, a Dinamarca. Jo soc 45 HD, més conegut com Hamza Dayan, soc tortosí, benvinguts al meu món en Londres. Hola, soc Manuel Robles Acabes, de la Sénia, i bueno, benvinguts aquí a la part vella de la ciutat d'Edimburg. Hola, soc Jacob Colomines, de l'Ampolla, i anem a ensenyar-vos la part nova d'Edimburg. Hola, soc Laia, soc de la Ràpita i estem al Barbican Estate, al mig de la City de Londres. Hola, soc Didac, soc de la Fatarella i us dono la benvinguda a Malmo. Hola, soc Paula, de Tortosa, benvinguts a Lillehammer. Hola, gent de les Terres de l'Ebre, soc Manel Guimerà, vinc d'Ulldecona, porto 12 anys a Londres. Hola, soc Blanca, soc de Tortosa i benvinguts a Manchester. Bones, soc Cristina Aquiles, soc de l'Ametlla de Mar i benvinguts a Oslo. Hola, soc Jesusa, roquerola de l'Ampolla, benvinguts a Oxford. Bones a tots, soc l'Arnau Alcover Roblader, de Rasquera, benvinguts a Pafos. Hola, soc Carlos Adell, de Sant Carles de Ràpita, de les Terres de l'Ebre, benvinguts a Paralimni, ara això és casa meva, estem a Xipre, us ensenyaré una mica de què va tot això. Hola, soc Carlos Quiles de la Cala, benvinguts a Trondheim, la ciutat més bonica de Noruega. Hola, soc Òscar Antolí, del barri de Remolins de Tortosa, i benvinguts a Viena. Txa-txan! Hola, soc Marta Ponce, soc d'Ulldecona. Benvinguts a Whitney, a 20-25 minuts d'Oxford. Bona tarda, jo soc Norbert, de la Cala. Jo soc la Marina, també de l'Ametlla, i bueno, estem aquí vivint a l'Arnaca. I estos són els nostres xiquets que ens acompanyen en este viatge, la Helena, la gran, Julen, que és lo petit, i la Valèria, que és la mitjana. Hola, soc la Eva Frank i Gilabert, soc de la partida de dalt, del Delta de l'Ebre, del Tebre, i estem a Praga. Tothom que coneixes algú és fascinant, no? O sigui, tothom fa coses increïbles, no? I són extra talentosos.